Em dic Maria i vinc a explicar la meva experiència a la Biblioteca de Reserva. Vaig venir perquè una professora ens va quasi mig obligar per un treball, però la veritat és que va ser molt productiu. En primer lloc vam poder consultar, havíem de fer un treball sobre un gravat, vam poder consultar el gravat per internet, però després la profe ens va encoratjar a venir directament a la Biblioteca de Reserva i la veritat és que li agraeixo que ens mig obligués, perquè és molt diferent veure-ho en internet i poder tocar el paper en si, veure com està fet, veure si està ben conservat o no. A part també tens l'oportunitat de trobar-te amb les bibliotecàries o les persones que treballen allà, que els hi pots fer tot tipus de preguntes. Nosaltres no els hi vam fer gaires preguntes, però igualment ens van explicar un mínim sobre el gravat i a més també la facilitat de poder accedir a la biblioteca. No vam haver de demanar cita prèvia ni res, vam arribar quan ens va venir de gust i simplement amb una notificació del llibre que necessitàvem i tal, ens ho van venir a buscar ràpidament. I a part també, jo soc molt friqui amb això, la biblioteca en si és molt xula perquè estàs en una sala així com de fusta, superantiga. A mi això em fa tenir més ganes d'estudiar. I res més, en general va ser molt productiu i recomano a tothom anar a visitar la Biblioteca de Reserva.